Web Total Esport, com anem? Passau, que anem cercant el meu germà. Podem partir o no? Jo he jugat tota la meva vida a futbol i vaig acabar juvenils, me vaig fartar un poc i el meu germà va dir si m'animava i vaig decidir jugar a hoquei. I mira, sabia patinar, vaig provar l'estiu, m'ho va agradar i ja me varen enganxar i mira, i aquí estic. Que anem a cercar Albert ara? Sí, avui m'ha dit que el tenia que anar a cercar. Vale. La il·lusió de jugar sempre amb un germà és una cosa molt gran. Hi ha el germà Tomàs, que aquí hi ha en Albert, el germà Bejarano i després tenim el Serrano, que som el Nando i jo. I el Cavalín, que són Eduard i en Miquel. Si és que no són germans, són cosins, si és que no són tios i, bueno, sí, és com una família. Nosaltres som 3 jugant i varen començar perquè mon pare jugava, o sigui, tota la família, tots estan involucrats. A mi ara mateix els meus germans tenen 16 i 17 anys i m'estiren ells. Me donen una vitalitat, ganes de jugar que gràcies a ells estic allà encara donant guerra. L'objectiu jo crec que és guanyar la Lliga i la Copa del Rei. L'any passat ja se me'l va escapar per poc i enguany no se me'l pot escapar. Tenir una pista com la que tenim enguany, jo crec que se notarà moltíssim. És tant en medides com en material, com en forma de joc, canvia moltíssim. L'afició a la nostra pista fins ara mos ha donat ales. Tots els equips quan venien, vull dir, passen pena, perquè l'afició mos estira, mos apoya i fa que la nostra pista fins ara fos molt difícil guanyar, mos hem perdut molt poc partit. A Sant Rapinya rebentaven la grada perquè és petitó i el que volem és que en Palma Arena, clar, és impossible pràcticament omplir-lo, però sí que hi hagi un bon ambient. Bé, vos deix, que seguim entrenant, anem a fer partides. Molt ben dissabte, Total Esport.